Benvinguts i benvingudes. Llorinda, anem a fer exercicis. Aquesta vegada a terra. A la Llorinda li agrada més una taula de billar, però per la resta és més fàcil a terra amb una colxoneta de ioga o pilates o amb un parell de mantes. Agafa una tovallola o un coixí per ficar-lo a sota del cap. El cap té que estar còmode, de manera que el coll no treballi gaire. En aquesta classe hem de notar els abdominals, per tant el coll no ha de treballar molt. Comencem amb un exercici aliviant o reconfortant. Deixa caure els genolls a la dreta i a l'esquerra tan suau que la teua pelvis rodoli d'una manera molt agradable, aliviant. Si un exercici et fa mal, pares i reconfortes d'aquesta manera. Anem a començar el primer exercici. Apreta la cintura per la part de darrere contra el terra. Apreta, això és la retroversió pèlvica, i deixa d'apretar molt poquet a poquet. A veure si pots fer-ho tan a poc que notes com el pes de la cintura es va desplaçant fins a la pelvis, fins als malucs. Torna a apretar, cintura contra la terra i poquet a poquet deixes que el pes vagi fins a la pelvis i la cintura quedi suau sense apretar. La última vegada, apreta la cintura contra la terra i aguanta-hi. Notaràs que fas força amb la panxa per fer la retroversió. Què pots soltar de força que facis amb la resta del cos? Per exemple, pots aliviar tensió al coll o als braços o a les costelles. On pots soltar força sense soltar l'esquena. I ara solta també la cintura, l'esquena, la panxa i nota el pes a la pelvis. Porta un peu cap al sostre, sol un, així, sol un. Intenta no apretar amb la cintura a terra, però deixar el pes als malucs. Busca el 80%. Si és necessari, doblega una miqueta el genoll. Si estires del tot i arribes al 100%, notaràs la sensació de no hem d'arribar mai aquí. Deixa el 80% i mou el turmell portant els dits cap al nas i cap al sostre, els dits del peu. Sí. Perfecte. Nota el pes als malucs, la cintura sense apretar, que puguis cantar una cançó al cap, que sigui el 80% i canvia de cama. Amb l'altre peu amunt, portes el pes al maluc, lliberes la cintura i comences a fer moviment de flexo-extensió amb el turmell. Suau, cantant. Pots doblegar una miqueta el genoll si és necessari. Perfecte. Porta el peu de tornada i alivia deixant els genolls a la dreta i a l'esquerra, i aquesta vegada deixa'ls del tot caure en un costat i com si anessis a dormir, solta tota la tensió
que puguis soltar i a dormir. Molt bé, porta els genolls cap a l'altre costat i fes el mateix. Solta tensió, relaxa. I seguirem amb el segon exercici. Torna amb els genolls. Imagina't que la tovallola o el coixí a davall del cap és una balança que medeix el pes del teu cap. Apreta amb el cap contra la balança una miqueta i deixa d'apretar poquet a poquet, suau, fins que notis el teu pes sense fer força. Torna a fer-ho, apreta contra la balança i deixa d'apretar ben poquet a poquet. Quan notis el teu pes, deixa tensió a la resta del cos. L'última vegada, apreta i mentre apretes amb el cap, solta la resta de la força que facis amb el cos, amb els braços, amb la panxa. I ara també pots deixar d'apretar amb el cap. Nota el coll relaxat i lliure. Amb el cap sense apretar, porta un genoll al pit i torna el peu a terra i després l'altre. Fes-ho poquet a poquet i suau, sense que el cap apreti o solti. Molt bé. Si t'és fàcil, fes-ho amb dos genolls. Dos genolls cap al pit i des d'allí toques amb un peu al terra i tornes i després l'altre. El repte serà no apretar amb el cap contra la balança, però tampoc pujar el cap. Apoya a la balança, canta una cançó mentre toques amb un peu a terra i després l'altre. Molt bé. Ja pots portar els peus a terra per aliviar. Porta els dos peus a terra, les mans cap a darrere i fes púding dels braços, de les costelles, que pots soltar al cos que tingui tensió, com si volguessis que la musculatura es tornés suau com un flam. Deixa els genolls que caiguin a la dreta i a l'esquerra mentre afluixes musculatura. I ara farem l'exercici inspira i relaxa. Deixa que els genolls caiguin en un costat, afluixa i agafa aire amb ell. Aguanta l'aire durant 1, 2, 3, 4 i 5 segons i ara deixa l'aire i descansa. Molt bé. Porta els genolls cap a l'altre costat. I solta tota la musculatura que puguis soltar. Com si volguessis fer flam de la musculatura. Anem a fer inspira i aguanta. Agafa aire durant 5, 4,
un segon i solta poquet a poquet, relaxa. Molt bé. Anem a fer l'últim exercici. Per aquest fica un coixí més gran. El millor és un coixí amb un forat com els de l'avió. Mira que agafa la llorinda i fica't el mateix a sota del cap i les puntes a sota dels ombros o les espatlles. Així notaràs millor els abdominals per començar. Porta un genoll a sobre de les caderes o els malucs i després l'altre. A sobre del pit, no, de la pelvis, així. Vigila de no apretar amb la cintura contra el terra. Vigila de no apretar amb el cap contra el coixí. I toca amb un peu el terra i torna poquet a poquet, tal com ho fa la llorinda. El teu repte és no apretar amb el cap i no apretar amb la cintura. Deixa la cintura suau, deixa el cap suau i repeteix. Molt bé. Segueix fent-ho. Notes els abdominals molt bé. Intenta demostrar que el pes del cap està a la balança sense apretar. Imagina la balança i demostra-m'ho tal com fa la llorinda. Molt bé. Porta els peus a terra i reconforta, deixant els genolls que caiguin. Molt bé. Pues espero que hagueu notat els abdominals. Si feu aquest repte cada dia, els notareu segur i els reprogramareu. Gràcies, Llorinda, gràcies, Sandra, gràcies a tots.